Trolls de proximitat. Recorde que fa ja uns quants anys em va demanar amistat a Facebook un company de classe del BUP, al col·legi La Salle de Paterna. Un xicot de família B amb cognoms compostos. Un dia parlaré de la imatge que tinc avui de la composició social d'aquell col·legi, La Salle de Baix, en aquells temps quan encara no estava concertat. Tinc la sensació que una part era una mena de segona fila de l'elit de València ciutat. Elit aspiracional, dels qui no els donava per anar als col·legis fins del Cap i Casal, Maristes, el Pilar, Escolapis i això, però aquesta colla, pel fet de ser de la capital, exercien molt d'elit col·legi endins. I si damunt tenien cognoms compostos ja ni vos conte. Per suposat, eren els preferits dels professors i germans de la Salle franquistes. El cas és que el dia aquell, perquè em va agafar fluix o perquè encara pesava de manera inconscient en mi la lluentor dels guais de secundària, li vaig acceptar l'amistat. Errada total. Apenes una hora més tard em vaig adonar que havia omplert les meues fotos de comentaris denigrants presumptament graciosos. Recorde particularment un. En una foto apareixia jo amb dues estudiants de la Universitat de Virgínia a un sopar d'acció de gràcies, una xicona llatina i l'altra afroamericana. I el gracioset havia escrit a sota «El harén de Peris». Era impressionant. El fet d'haver retrobat el contacte amb mi es veu que li havia fet sentir de tornada als feliços anys de l'adolescència i havia començat a exercir les seues habilitats de bully sense importar fer-ho en fotos que pertanyien al meu context professional adult i que molt possiblement, tan cosmopolita ell, potser sabera que una universitat dels Estats Units no anava a apreciar el seu fi humor espanyol. Immediatament el vaig blocar i fins i tot vaig denunciar aquell comentari en concret per assetjament, per masclisme i per racisme. Abans, però, li vaig dir 4 coses en un missatge privat i ahir la sensació de tornar a l'adolescència va ser ja total. «Però te has enfadado?» Era una broma. I encara va afegir que ell em respectava molt en el col·legi, no com altres. Un assetjament de llibre, insults, menysteniments, posada en ridícul en un espai públic i després l'intent de culpabilització per no saber apreciar el sentit de l'humor d'una persona que, a més, en realitat ens estima molt. Afortunadament ja havia après que els qui tenen la llengua tan llarga tenen la corda molt curta, perquè d'una manera més o més fosca saben que la seva llengua esmolada és un instrument de poder, o si més no, per sentir-se poderosos a costa d'humiliar els altres. L'altre dia vaig patir un episodi similar a Twitter d'un gracioset d'altra generació. No parle dels trolls camuflats amb noms ficticis i discursos clonats. A aquests els bloqueé de manera automàtica i van engreixar la meva col·lecció de blavers, feixistes i, en menor mesura, hipsters antifallers que també hi ha. En molts dels blocats dels diferents grups, els qui m'insultaren de manera personalitzada es troba de manera recurrent en llegir que sóc professor, que pobres dels meus estudiants adoctrinats i coses així. Però ells, encara que en algun moment arribaren a pertorbar-me prou i feren que m'allunyara de Twitter durant una llarga temporada, després d'un procés d'enduriment em tenen prou igual. Parle de persones conegudes, que saps qui són i que de sobte comencen a exercir aquests barroers exercicis d'empoderament narcisista sobre les teues esquenes amb arguments semblants que, per exemple, posen en dubte la teua competència professional de manera absolutament arbitrària, amb una gracieta d'abusador adolescent.
Reconec que quan aquestes coses passen em sent per un moment de retorn a aquell col·legi inhòspit de fa tants anys, a la seva llei del més fort, al seu mercat financer de prestigi personal basat en l'agudesa per a l'insult, en la perfecció del posat superb amb el qual s'exerceix el menysteniment dels altres. Malauradament, aquesta és també la lògica de les xarxes socials i dels sasques eixos que en diuen ara, la mateixa del pati de col·legi dels 80. Els abusadors són els amos. És, sobretot, com no podia ser d'una altra manera, la retòrica habitual dels perfils d'ultradreta i dels seus vots, però no només. El meu trolejador de l'altre dia no ho era sense anar més lluny, però se'n venen una sèrie d'altres exemples molt més greus immediatament al cap, com per exemple els estranys companys i les estranyes companyes d'assetjament que ha fet la transfòbia. No seré jo qui li tiri la culpa de tot a les xarxes socials. Aquestes dinàmiques no són en absolut noves, però la virtualització de l'espai públic ha fet que siguin més visibles i encara més impunes. Convivim entre insults i gracietes tot el temps. Aprenem a no donar-los importància, però ens sentim culpables quan aconsegueixen ofendre'ns, afectar-nos i fer-nos mal. El passat no és millor, és clar, i cal ser crític amb les idealitzacions indiscriminades. Però moltes vegades tampoc pitjor. Només han canviat formes i canals. Les xarxes socials, i no només, són avui com un enorme pati de col·legi pijo dels anys 80, una despietada economia de l'humiliació.